Cerques la veritat? És possible que la trobis. I aleshores què? Seràs més lliure? Seràs més feliç? Seràs de sobte un bol de llet amb cereals? Poseu-vos còmodes. Guillem Camós i Marc Serrats han vingut a dur-nos pau, a dir-nos que podem posposar una horeta a la cerca de la veritat i a crear un espai de relaxació on no calgui refutar res. Un espai on revelacions còsmiques i magufades coexisteixen sota una mateixa resposta. Vale, ok. Perquè la veritat tampoc és que sigui tan important. Bona nit. Bona nit. Benvinguts a Baleoc. Ens hem deixat la cinta de doble cara tirada per aquí, per tant, fica-te-la de pulsera. Sí, exacte. Bona nit i benvinguts a... Bona nit, Baleocers. Bona nit, Guillem. Deixa'm despistar una mica el Marc de realització, una miqueta, a veure quan comença o no quan comença. Bona nit, Marc. Bona nit, Guillem. Bona nit i benvinguts a Baleoc, un espai de reivindicació política que es fa a ressò de l'aniversari de la mort de Salvador Puig Antich, símbol de la lluita antifranquista. Anarquista? I clar exemple... Anarquista? Era anarquista, comunista? sí. Anarcocomunista? Sí. Narcoanista? Era anarquista. Bueno, els anarquistes passa una cosa, que d'aquí són els anarquistes, perquè són tan anarquistes que potser són comunistes també. Qui els diu que no es pot ser anarquista i una altra cosa? Ara hi ha anarquistes capitalistes també, imagina't com està el pati. Perquè una cosa que té l'anarquisme és que tu pots ser anarquista i moltes altres coses també. Símbol de lluita antifranquista, aquí anem sobre segur. I exemple clar de que l'activisme real no es fa des de Twitter, sinó a punta de pistola. Correcte. Així és, en Salvador Puig Antich atracava bancs per financiar publicacions contra el règim. Era el vaquilla empollón. Atracar bancs era una reflexió. És a dir, el vaquilla atracava per altres coses, Salvador Puig Antich per... Amb valors. Atracava amb uns valors. Però, ei, aquí anem a fer uns tríptics. El Barça dels atracadors. Correcte. Atracar bancs era el Patreon de l'època per finançar publicacions, era el Patreon de l'època, amb la diferència de que els diners es robaven al contribuent a través de robar un banc, no es robaven directament, que és el que fa un Patreon. Un Patreon és mendicitat, ¿vale? Tienes un cigarrillo y otro para luego, ¿vale? Ara que dius lo del cigarrillo, ara he de fer això del Coffee, ho has vist? Hi ha com una plataforma de micromecenatge, crec que és com... Em pagues un cafè. Epa! Em pagues un cafè, em pagues 2 euros al mes. Que bé, no? Llavors sí. Llavors un cafè te'l pago. Ja estem a punt d'arribar a l'esclavatge. Dona'm un jazz, no un jazz d'àcid jazz, sinó dona'm un jazz per dormir i una sopa, i jo amb això ja et faig. I amb això ja tiro. Bé, sobre el tema Salvador Puig Antich, dir amb contundència... Ens posicionem, sí? Ens posicionem que a Baleoc estem en contra del Garrot Vil. Bueno, s'hauria de veure el context, també. No ens sembla bé. Sí, vale, ens posicionem, no ens sembla bé. Mira quina moral més sòlida. No. El Garrot Vil no ens agrada. Garrot Vil, no. No, mira, no. Rotund. Aquí posem la línia. No rotund. Perquè després diguin que no ens mullem a Baleoc. Què opines del Garrot Vil? Ui, és que és un tema molt complicat. No. No. No rotund. No hi ha clarobscurs. Garrot Vil no ens sembla bé. No hi ha mitges tintes. Anem en sèrio nosaltres. Bé, en qualsevol cas, a tope amb Salvador Puig Antich, però això va passar fa 50 anys. Què tal si ara ens centrem en que Pablo Hasél surti de la presó, que Rubén Wagensberg pugui tornar a casa i que en Dani Gallardo no entri a la presó? Treballem amb injustícies menys d'hemeroteca. Exacte. Més freshy, que encara coegin, saps? Més actuals, que piquin una mica. Aprofito aquest còmode espai narratiu que hem creat aquí per donar les gràcies a Cruïlla per posar diners, per posar pasta, per pagar 4 coses de podcast. El patrocini que buscaven, crec. Que sí, que per cert ja ha sortit el cartell de Cruïlla. Cartell de Cruïlla. Salvador Puig Antich no hi toca, al Cruïlla, però hi toquen a Pet Shop Boys. Que no sé per què. Smashing Pumpkins hagués sigut molt pitjor. Sí, estan allà una mica. No, i gràcies al BCN Hub també aprofitem per ficar-lo en aquest espai publicitari poc connotat políticament. En fi, tornant al tema Puig Antich i parlant del guàrdia civil que va morir a un tiroteig amb Salvador Puig Antich, avui també parlem d'algú que es va disparar a si mateix. Avui a Baleoc, el suïcidi d'en Calamardo. Give me the bueno què.
Give me the bueno què. Bueno què? Give me the bueno què. Give me the bueno què. D'acord, bueno què. Abans d'entrar amb el bueno què, anem a saludar la Clara, sisplau. Clara, hola. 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 Gràcies. Clara, avui, si pots preguntar-los al nostre estimadíssim públic format per 2 persones, pots preguntar-los quins dibuixos animats us feien por de petits i per què? I per què? Rugrats, per què? No Bastanta por. Rugrats, per què? Volem saber el per què, també. Bastanta por. Gràcies, Clara. Ets tota una professional. Tinc molt gravada una escena de Rugrats. Rugrats sí, és que em feia por. És que tenia un traç que es movia. Sí. Era un tipus d'animació que el traç es movia, aleshores era com, inseguretat. A partir d'aquí, Guillem, tirem milles. Give it to me, el tema d'avui, si us plau. Titular, el suïcidi d'en Calamardo, de Bob Esponja. Avui el YouTube estarà encenent alarmes dient això, aquesta penya, aquí estan utilitzant moltes paraules que no ens agraden. Però bueno... clar, perquè suïcidi no es pot dir, clar, no es pot dir. Podem dir subsidi, a partir d'ara? perquè no ens facin shadowban. El subsidi de Calamardo. No sé si pitjor que la mort és intentar demanar el subsidio por desempleo, que és un infern bastant pitjor que el que ens espera a baix de tot. Be my guest. Tu avui la història te la saps al final? No em sé res. No? Perfecte, m'encanta. És a dir, tinc nocions, però no has fet la investigació. No he investigat com amb tu conjuntament. Jo soc una mica verge. Doncs avui parlem de l'episodi perdut de Bob Esponja. Explicaré primer molt ràpidament què és un episodi perdut, que és una llegenda urbana. Sí, no comencis explicant què és Bob Esponja, perquè aleshores no tenim prou temps i ja saps el que ens passa. Els episodis perduts són llegendes urbanes que giren al voltant d'una sèrie i llavors se suposa que és un episodi que es diu que es va existir però que no tal. L'exemple que segurament tothom coneix, exacte, l'exemple que tothom coneix segurament és el de Doraemon, que diuen això de que al final era tot un somni del Nobita, que estava en coma. Estava a l'hospital, estava en coma, i el Doraemon era un peluix que li havien portat, no? Sí, i llavors això és un episodi que no existeix, però s'ha creat una llegenda urbana al voltant de que sí. Doncs amb aquest exemple nosaltres agafem en concret l'episodi perdut de Bob Esponja. SpongeBob SquarePants. M'agrada molt el títol en anglès perquè a la traducció en castellà s'han oblidat el detall de que el seu cognom és pantalons quadrats. Sí, és una esponja amb pantalons quadrats. Sí, molt bé. Com hem dit, Squidward, Suicide, Subsidi. Squidward què és? El Calamardo. Calamardo. A mi anem a poc a poc. Clar, també passa una cosa, que no tenim la catalanització. El Calamardo. Calamardo. Parlarem de Calamardo i d'en Bob Esponja. Calamarda, si vols fer la neutra, però Calamardo jo crec que funcionaria. Calamardi, vale. Calamardi. Perfecte. Llavors, aquest creepypasta té, bàsicament, 2 línies argumentals, que és el que passa en el propi capítol i el que passa mentre es veu el capítol en si, perquè el creepypasta gira una mica al voltant de què s'està veient aquest capítol. Llavors, situem una mica el context. Sí. La història està explicada en primera persona, o sigui, apareix la història a internet explicada en primera persona per un becari de Nickelodeon. El becari es diu Nick. El becari de Nickelodeon, és a dir... Aquí et dona pistes de la veracitat de... La persona que va escriure el creepypasta va dir... Hòstia, perquè la gent no s'ho cregui del tot, vaig a donar com algunes pistes que això no és veritat. A veure si el becari de Nickelodeon es diu Nick, a veure si la gent no s'ho passa. Lodion. No vull que la gent es torni boja pensant que és veritat aquesta història. Llavors, la cosa és que acabaven de treure la pel·li de Bob Esponja, llavors estaven secs d'idees i va haver com una mica de crisi de veure què fem al següent capítol. Llavors van arribar a fer-lo... Això és el que explica la història, no? Això és el que explica la història. El Nick, en primera persona, explica això. El Nick, el becari, diu jo acabo d'arribar aquí i la penya està molt boja perquè amb la pel·li han exprimit totes les idees que tenien i ara no hi ha inspiració. Llavors, fan un visionat conjunt com cita... De què fan un visionat? Del capítol. D'un capítol? El capítol es fa i ja hem arribat al capítol que algú l'ha muntat. Anem a veure'l. Llavors s'asseuen en una sala, diu el Nick, editores, animadores, tècnicos de sonido, com allà fica càrrecs aleatoris de el tècnic de so de cop i volta allà. Està també allà veient el capítol. No el de Pospo, el tio que estava a sota el mar amb la perxa. A sota el mar amb la perxa gravant el Bob Esponja. Aquí l'han convidat també al visionado. Llavors, comencen el capítol i ja d'entrada el Nick diu que tenia un títol raro, però que, com que no és el corte final el que es mira, és com una... fan a vegades petites brometes de ficar... Def, bo, ok, no ho he entès, això. Sí, quan tu guardes un treball, un projecte, vale. Clar. que dius Definitivo, sí. Dius suïcidi de Calamardo,
Suïcidi de Calamardo bo... Clar, no es veu que posaven rotllo... Sí, rotllo el Nick és tonto, saps? Com coses així, es ficaven brometes. Llavors ells veuen el títol del subsidi de Calamardo i diuen, ui, però bueno, això cola com dintre del lore del que és el visionat d'aquesta sèrie. Llavors, comença el capítol amb la música normal de Bob Esponja, per aquí tot correcte, i apareix el Calamardo tocant el clarinet molt malament. Bé. Llavors, el Bob Esponja està fora de casa seva, per la finestra se'l veu hartant-se molt heavy de lo malament que està tocant el Calamardo. Aquí és on el Nick ja comença a fer les seves apreciacions i diu s'estava rient amb molta malícia. No era com la típica risa del Bob Esponja, punyetera... No era com un capítol de Bob Esponja que és una cosa centrada. Que el Bob Esponja normalment es riu amb molta empatia i educació. Una cosa que va bé pels nens. Exacte. Llavors, el Calamardo li diu que es calli la puta boca perquè el dia següent té concert i ha de practicar. Llavors, transició clàssica de bombolles de Bob Esponja. I fins aquí una cosa molt... Fins aquí tot en ordre. El riure aquest una mica tal, però no salten les alarmes encara. Arriba el concert del Calamardo, el Calamardo està tocant molt malament, el públic l'escridassa, però aquí hi ha una altra apreciació del nostre company Nick Becari de Nickelodeon. Era el becari, però ja s'hi fixàvem les coses. Era un becari bastant avançat. Era un becari avispat. Li van dir que si s'ocorrava molt potser després li feien un contracte. I llavors anava a tope. Li pagaven amb T-Casuals. Exacte. Llavors, diu que no cridaven en plan broma i caricatura com acaba de passar, sinó que eren uns crits amb molta malícia, uns crits molt durs que anaven a fer mal al Calamardo. Com és un crit amb malícia? No ho sé, suposo que seria com... Això és malícia. No. Jo per saber-ho, No, perquè jo puc identificar un crit de desespero, no com... O un crit d'animar, no? O un crit de criticar, no? De butxeo. Però un crit amb malícia específic... És... Sí, no? Així, no sé com era, perquè no tenim suport audiovisual de tot això. És simplement l'opinió del Nick. Llavors... Que algú ens escrigui crits pel xat, a veure com seria un crit amb malícia. Un crit amb malícia escrit. I amb quina vocal? A tot això, el Calamardo es posa molt nerviós i mira el públic i veu al mig del públic a Bob Esponja hartant-se d'ell molt fort, també. D'acord. Llavors, hi ha un detall aquí que diu el Nick, que és que els ulls de tots els personatges eren molt realistes. Jo m'ho imagino com, saps, aquests planos de Bob Esponja que de sobte hi havia un plano de tall guapíssim, un dibuix ultra ben fet. Molta ombra. Amb molta ombra i molt detall. M'imagino com així, però deia que eren molt realistes, que era una cosa que espantava una mica. Ulls de gent. Ulls de persones. Ulls de persones. Sí. Llavors aquí es posa la primera pausa. Mentre es va fent el visionat es va posar en pausa el capítol tot el rato. Sí, això passa bastant. Llavors, en aquest punt, pausen el capítol i algú pregunta qui era el responsable. Qui ha fet aquests ulls? Qui ha fet aquests ulls? Què és aquesta puta broma que ja m'està començant a cansar? T'he de dir que poca paciència, vull dir, és veritat que estan passant unes quantes coses, però... que la sèrie és Bob Esponja, vull dir que no és... Això passa a la Heidi i dius, epa. Però Bob Esponja passa la sèrie Esquimales en el Caribe, que feien... Molt bé! Molt bé aquesta referència. Clar. Esquimales en el Caribe. Hòstia, que tenien un pingüino a dintre perquè no se'ls desfés el... Passaven les 1001. Joder, passaven les 1001 Esquimales en el Caribe. Que estava molt currada i m'agradaria veure ara el tipus de render que deu ser aquesta sèrie. Tinc una associació sinestèsica d'Esquimales en el Caribe amb meló pernil, perquè la feien a l'hora de dinar i a vegades ma mare es posava creative i ens feia meló pernil per dinar i per mi tant Esquimales en el Caribe com el meló pernil són dues coses que em generen un rebuig extrem, suposo que per l'afectació que van tenir l'un amb l'altre. O sigui, hi ha com aquesta nostàlgia, en plan el plat de meló amb pernil i la sèrie Esquimales en el Caribe, però nostàlgia mal. O sigui, molt malament. Molt malament, molt bé. Tornem al tema, sí. Llavors, aquí, primera pausa, qui és el responsable d'això? Tothom callant, ningú diu res. Llavors, segueix el capítol, està el Calamardo assegut al llit amb la cara molt trista i aquí hi ha una estona en la que no hi ha res de so, ni música, ni res. Al cap de 30 segons es trenca aquest silenci amb uns sanglots molt desagradables i molt violents del Calamardo. El plano s'apropa a la seva cara. Comença a sonar un vent molt fort que el Nick diu era com si no sortís dels altaveus, sinó que sortís de fora. I de sobte un petit riure que dura un segon, es posa la imatge borrosa i al cap de 30 segons passa alguna cosa així com algo molt ràpid, que diuen, ei, què ha sigut això? Llavors posen pausa, van passant fotograma a fotograma i surt la foto d'un infant mort. És que anava a intentar evitar les paraules, però no. Un nen mort, entrant en detalls de que... En un fotograma, solto per allà, havien colat una foto
molt terrorífica d'un nen mort amb la cara deformada, plena de sang, amb un ull que li sortia, molt desagradable, budells, coses, vale? Llavors, diu, situa el Nick... Budells, eh? Sí, budells. Treballaven amb el criu. Budells escampats. La parte más aterradora era que se podía ver la sombra del fotógrafo. No había cinta del crimen, no había evidencias... O sigui, recordem que el Nick, a més de becari de Nickelodeon, hauria ser becari del CSI, també. No Llavors, la foto del es podia veure la foto del fotògraf? No había cinta del crimen, no había evidencias o marcas, el ángulo estaba completamente erróneo para ser la parte de evidencia de un crimen. O sigui, jo... No he entès res del que has dit. Això el Nico ho escriu així, eh? Aquí arriba, parecía como si el fotógrafo fuese el culpable de la escena. I era el Calamardo, el fotògraf? No se sap, no se sap. Era com una ombra que es veia allà. Val. Llavors agafa el jefe de sonido, que estava allà també, càrrec genèric, jefe de sonido, demana qui està el responsable, que ni puta gràcia, ningú fa cas i agafa i se'n va. Llavors... El tio que havia ficat el vent, segurament, aquest vent... Exacte, aquí no salten les alarmes. Ell va dir, aquest vent que d'allò, això no l'he ficat jo, però es va callar perquè estava molt ben fet. Exacte. Li va saltar les alarmes amb la foto del criu. Va dir, aquí poso jo la línia. Llavors, amb tota aquesta tensió a l'ambient, diuen, anem a seguir reproduint el capítol. Vale? Torna a sortir el Calamardo plorant, aquesta vegada amb la cara plena de sang, que li sortia tot molt malament, els sanglots molt violents, molt forts, està absolutament desesperat, i aquí torna a haver un parpadeig i torna a aparèixer, en aquest cas, una nena en la situació igual que el nen anterior. Vale? Mateixa foto i tal. Ull fora, tripes, tota la pesca, ombra del fotògrafo... Sí. Aquí el Nick ens fa una valoració seva que diu quasi vomité. Això em fa molta gràcia perquè hi ha una altra font que són els tic-tac-drau aquests dels creepypasta que t'expliquen. Allà diuen que el Nick vomitó. O sigui, allà diuen que ja s'agafen aquesta informació i diu, bueno, va vomitar. El tic-tac-drau o el Draw My Life, que sempre agafen el creepypasta i diuen anem a donar-li una volta més. Aquí falta un vòmit. Aquí falta un vòmit en una sala de visionat. Exacte. En una bossa. Llavors, no contents amb això, segueixen veient el vídeo, a veure què més hi ha. Torna a sortir el Calamardo, amb els ulls molt realistes, torna a plorar molt fort, aquesta vegada sense tapar-se la cara, i tornen a veure un parpadeig, aquest cop més llarg, i tornen a dir, anem a veure què és aquest parpadeig. Clar, a veure què serà ara, eh? En aquest cas... A veure si serà un altre criu mort, eh? Doncs efectivament, és un altre criu mort, i a més, com que el parpadeig era més llarg, és que era una seqüència d'unes quantes fotos amb la mateixa escena. En aquest cas, entran en detalls com que los cuadros eran frames de un vídeo y vimos cómo la mano levantaba lentamente las tripas y los ojos del niño enfocaban a la cámara, en plan que es pot entendre que encara estava viu, i al final fa un parpadeig. Això en 5 fotogrames. Hòstia, eh? Tota aquesta pel·lícula en 5 fotogrames. Vol dir que s'hi van entretenir una estona també ells amb les fotos dels crius, eh? Exacte. Vull dir que un altre hagués trucat ràpid a la poli, també t'ho dic. I aquí és on ve el tema, que és que, perdó, un altre petit detall, que és que els de TikTok han dit que directament agafava l'ull del nen. Això no surt a la font original del creepypasta. No, i els de però els de TikTok han dit, espera. S'agafa ull. Espera, que encara no dona prou per palla com per... Exacte. Llavors, aquí és on un dels editors s'aixeca i diu això, diu que surti el responsable, que trucaré ara mateix a la policia. Fins aquí, no? Fins aquí hem arribat. Del rotllo. No, el de so és un tou, però ara és quan moralment això és inacceptable. Truco a la policia. Vale? Llavors, se'n va buscar el creador de la sèrie, el Hildenburg aquest, que el Hildenburg... El Hildenburg no és el Zeppelin dels nazis? Hòstia, no sé. El Hildenburg no és el Zeppelin dels nazis? He buscat el creador de Bob Esponja, si era Hildenburg, i aquesta dada sí que s'han preocupat de que fos verídica. I el senyor Hildenburg? Sí. I llavors els ensenyen el capítol, torna a aparèixer el Calamardo amb la vista posada a la pantalla, el plano s'obre, porta una escopeta, llavors se sembla una veu de fora de plano que diu fes-ho. I es fot un... Do it. I es fot un tiro a la cara i es queda allà tot espatxarrat al llit, ple de sang, i amb les conseqüències d'haver-te fotut un tiro d'escopeta, bàsicament. I ja està. Llavors, el capítol s'acaba aquí. Coses a comentar. Però què passa? Què fan amb allò, aquesta informació? Bueno, el senyor Hillenburg està enfadadíssim, demana qui és el responsable no apareix, i el Nick fa la seva valoració, el Nick becari de Nickelodeon y del CSI, diu, un moment, la única teoría que tenemos es que el archivo fue editado por alguien en la cadena desde el estudio de dibujo, com de sobte hi ha un actor extern... Una taula d'aquestes inclinades, no? Una taula elevada. Dibuixant planos de tall amb moltes ombres i van dir a ficar fotos. Exacte. I ojo perquè veiem una moralina també aquest capítol. El Nick ens diu: no creía en fenómenos inexplicables antes de esto, pero ahora sé que cuando algo pasa y no puedo probar qué lo ocasionó, lo pienso 2 veces. Clar, què vol dir això? Era Mariano Rajoy, el becari de Nickelodeon. Què vol dir això? És a dir, torna-ho a llegir, sisplau.
No creía en fenómenos inexplicables antes de esto, Vale. pero ahora que sé, cuando algo pasa y no puedo probar qué lo ocasionó, lo pienso 2 veces. Clar. ¿Lo pienso 2 veces el qué? No, però sí, el que sigui. El que sigui. Però val la pena Jo no l'he pensar-se les entès, coses dues no l'he vegades. entès, però m'ha semblat suficientment rellevant. Val la pena pensar-se les coses dues vegades. És que clar. I ja està. És I fins que aquí cuando està. no puedo saber quién lo probó... Antes no creia en fenòmenos inexplicables. Va ser life-changing per ell, això. Que va veure un vídeo que algú havia editat, que aquesta és tota l'explicació que pot tenir. Vull dir, no és... Algú ha editat aquest vídeo, algú molt macabre. Evidentment, no s'ha editat sol. No ha passat res més, tampoc. I ja està, no el van treure i ja està, i s'ha quedat aquesta història. Suposo que van quedar que ningú ho diria fins que el Nick va entrar a Creepypasta Fandom Wiki i va dir aquí, jo aquí us explico unes coses. He de dir que els creepypastes comparteixen molt sovint un final Putxet, Putxet, sí. Isabel Putxet, Isabel Putxet. No, al final, és a dir, aixequen com una expectativa. Cauen molt en 2 coses. La primera és la repetició per la repetició, perquè vistos un nen destripat, vistos tots. Sí, ja no calien 4 més. Al final, jo veig un nen destripat i ja no me'n cal veure'n 2 més. Ja, la veritat que no. No vull insistir en allò. També et dic que aquesta història, i aprofitaré per comentar-ho ara, aquesta història té molt més impacte abans de que existís la feina de filtrador de TikTok. Sí, perquè ara... Perquè els filtradors de TikTok són gent universitària, són nics de la vida que es dediquen a veure vídeos de nens destripats. I no hi ha calamardo, No hi ha calamardo plorant allà al mig, és senzillament, mira una violació, mira una decapitació, mira un no sé què. Pues això fora. I cobren 1.100 eurets al mes, gràcies. Apanyadets, i els hi paguen la teràpia. Ah, sí? I els hi paguen la teràpia. Molt bé. Això és real. Molt bé. I els hi paguen la teràpia. Perquè després diguin els sindicalistes que no es preocupen les empreses pels treballadors. Perquè després vingui el senyor aquell del bigoti. Com es diu el bigoti a Comissiones Obreres? Com es diu el que menja marisco, no? El Pamplinas aquell, com es diu? Jo anava a dir també que una cosa que destaca molt dels creepypastes crec que és que el morbo per al morbo, o sigui, com nens estripats. Clar, és com... Tio, però curra't un final. Sigues més suau. Acaba aquí dalt, amb la història. No. M'enxufes el nen destripat a la primera de canvi... I era tot el que tenies a explicar. I ja no pots anar més amunt. O sigui, tu, quan crees un creepypasta, jo aquí vull ficar aquesta imatge. I a la que l'has tirat, ja... Bueno, i ara Fan què? més pels creepypastes abans de llegir-los que quan els llegeixes. T'ho juro. Perquè tu veus la imatge del calamardo xungo i dius, ui. Sí, és veritat. Però tu t'expliquen i ja t'enxufen el nen destripat entre el primer i el segon, en plan rompegusto, de menú de casament, i dius, el segon què serà? I el segon no és... Pues és el mateix. No hi ha res és més veritat que la foto del Clar. capítol fa angúnia, la del suïcidi del calamardo. Capítol, sí, és el calamardo amb la cara molt fosca i ja està. I allò, què és més divertit que un nen mort? 2 nens morts. Un nen mort disfressat de pallasso. A veure... Dit això... Bueno, què més? Bueno, què més? Jo avui vinc amb una cosa bastant trencadora. A veure? Jo avui et porto... No m'he mirat jo tampoc la teva secció avui. No ho has mirat. No, avui no hem treballat conjuntament, Avui... Què som, la sotana nosaltres o què? Cadascú porta el seu. No, jo vinc amb una cosa bastant trencadora i jo et porto... Sembla ser que les creepypastes i de més són coses que només passen en contingut de fora. I no. Ah, no, també hi ha creepypastes... Jo avui et vinc amb una història, amb una llegenda, al voltant d'una sèrie... Episodi perdut? Més o menys. Una teoria al voltant d'una sèrie que afecta directament a tots els catalans, de no una, sinó de moltes generacions. Jo avui et vinc amb una teoria, amb un creepypasta, sobre plats bruts. Fantàstic. Molt bé. A veure... La teoria és... David Güell no existeix. David Güell no existeix. David Güell no existeix. Molt bé. David Güell, el personatge que interpreta Joel Joan a Plats Bruts, no existeix. És una personalitat que el López crea en un brot esquizofrènic a causa d'empitjorar-se-li la depressió. Vale. El López, això és tot el que explico es pot veure en els primers episodis de Plats Bruts, ja et donen les pistes. Vale. El López és un tio de 34 anys que té un contracte a basura a una ràdio local, una ràdio molt petita. Ràdio Bofarull. Ràdio Bofarull, correcte. Té una relació amb una parella, una relació que no va enlloc, d'acord? Viu amb el seu pare i repeteix constantment que està deprimit i que té ansietat, neurosi, etc. Al primer episodi, el seu pare marxa
a viure al poble i obliga el López a independitzar-se. I aquest, amb tots els problemes de salut mental que tenia, no pot més i crea, el seu cervell crea una nova personalitat per enfrontar-se a la vida d'una manera més exitosa, activa i superficial. Crea David Güell. Vale, m'agrada, m'està agradant. El David serà, diu el cervell, el David serà un actor guapo, jove, nen de casa bona i triomfador. Tot el que el López no és. Tot el que no és l'antònim. Durant tota la sèrie es repeteix que David Güell és un mal actor. I això és perquè en realitat no és actor. És el López. Vale. Clar, perquè tot el rato el David Güell està dient que està a l'Institut del Teatre i tothom li diu que és mal actor. Que no seria el primer mal actor que està a l'Institut del Teatre. També és veritat. D'acord, però és molt insistent, s'insisteix molt en dir que és mal actor, mal actor, mal actor. Què passa? Que no està a l'Institut del Teatre. És el López que està a un centre d'interpretació per persones amb trastorns mentals. I la pròpia mentida que el López ha creat s'encarrega de que allò estigui com sota control. Exacte. És com un mal... Ets dolent, no triomfaràs. No... Vale. Perquè no acabi de petar tot. És a partir del primer capítol en què en David López comença a l'Institut del Teatre, que fa les proves, que comença a arribar tard a la feina, a la ràdio. També ho veiem al capítol 1, tot això. El que ens indica subliminalment que és la mateixa persona. Per què comença a arribar tard? Si no té... I per què ens ho ensenyen a l'hora? Perquè estava al teatre i arriba tard a la feina. Vale, clar, perquè el López va a l'Institut del Teatre, i després corre cap a la feina. Cap a la ràdio, vale. Però és que l'aparició del David encara perjudicarà més la vida del López, perquè al primer capítol, la nòvia del López el deixa després de veure a ell i el David a la mateixa habitació d'aquest pis on van, no sé què, vale? Els veu els dos junts i passa alguna cosa i la conversa no va bé i la Lídia, la Sapo, que li diuen, deixa el López. Clar, és a dir, ella deixa el López en el moment en el que observa que la seva parella s'ha tornat esquizofrènica del tot i que interactua amb ella com si fos dues persones, no una. Ara com a López, ara com a David, cada dia veu el quadre i han dit que la relació no anava bé i marxa. Ja no pot salvar-lo, ja marxa. I és per això, i aquí ve la cosa important, és per això que la nòvia parla amb gent i comencen a tutelar el López. Perquè el López es pensa que està vivint amb el David i que tenen pugnes constants i que passen les 1001, però la realitat és que el López viu sol en un pis tutelat i viu sol amb la seva meitat que condensa tot el que el López no és capaç de ser. I viu sol amb el David. I prova, perquè aquí no venim a fer teories. Aquí venim amb fets, primado, negativo, teléfono rojo, informació, tot. Prova que el López és un malalt mental que viu a un pis tutelat, són els dos personatges vinculats al pis que falten. 3 personatges vinculats al pis que falten. Tenim una... No, espera. Tenim primer una noia tota estranya, amb clars símptomes de desequilibri psicològic, que viu just a sobre del López i que cap dels personatges es qüestiona per què entra i surt de la vivenda. L'Emma. Llavors també és un personatge inventat o és una companya que... L'Emma també viu en el bloc de pisos tutelats on el López ha ingressat a tal. I qui més ocuparà el pis la segona temporada? La iaia del David. Una senyora que és un clar cas de demència severa, que li diu Lupe al López. Clar. És a dir, però quin és el personatge, i ara aquí anem on tu deies, quin és el personatge que clarament ens dona la clau per cerciorar-nos de que el David no existeix i el López està vivint a un pis tutelat? La Carbonell. La Carbonell seria la tutora, diguéssim? Clar, perquè qui és la Carbonell segons la trama de Plats Bruts? La mainadera del David. Quin sentit té això? Li fa el menjar, està tot el dia per casa, el banya, recordem que el banya que diu Carbonell, ensaboni'm els picarols, no sé què. Clar, aquesta és una història que el López s'inventa per desacreditar el David dins del seu cap, però la realitat és que la Carbonell és l'infermera que cada dia ha d'anar al pis a controlar la personalitat imaginària del López i a fer-li tot. David Güell no existeix i Josep López és un esquizofrènic que viu a un pis tutelat. Això seria el d'esto. I per desacreditar, jo anava a dir inclús a la pròpia Carbonell, en plan, no, aquesta no és una infermera que em ve a cuidar a mi. Clar, ja ha perdut el vincle amb tot, ve a cuidar el David. Molt bé. La iaia estaríem parlant de que potser seria una
un personatge també imaginari, mort, no, o simplement és també... Jo crec que tant la Emma com la iaia són internes. Són gent que necessita cures, diguéssim. Són internes que les posen als pisos tutelats de la gent amb trastorns moltes vegades junten a gent que més o menys pot conviure i tal, perquè no tenen pasta per pagar un pis per cadascú. I al final són internes. Molt bé, bastant sòlida aquesta teoria de dir. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. I ara, per tirar una mica d'aigua a l'assumpte, anem a les cartes màgiques del suïcidi del Calamardo, que m'interessa. És veritat, cartes màgiques, m'havia oblidat ja. No, és que encara ho fem, això, les cartes màgiques. La primera carta és directament suïcidi de Calamardo, a veure si la podem veure. És una carta és una carta blava, és una carta d'illa, costa una illa i 2 de mana. És una carta d'instantani, que la pots tirar en qualsevol moment, i la criatura objectiu es fa un mal a si mateixa igual a la seva força. Sí, no és molt útil aquesta carta, entenc. No, perquè t'està atacant una criatura. Vale. Si aquesta criatura, pel que sigui, té una força superior a la defensa, tu li tires aquest instantàneo i llavors la criatura es mata amb ella abans de fer-te mal a tu. Vale, perfecte. Hi ha una petita llegenda que diu hi ha 2 tipus de fans de Nirvana, els que van en sèrio i els que no. I Calamardo clarament és un fan de Nirvana dels que van en sèrio. I la segona carta que et porto avui és coordinador de Pospo de Nickelodeon, ¿vale? El coordinador de Pospo... Va tenir feina aquest tio per reunir tota la penya a la sala, eh? Això explica moltes coses, el coordinador de Pospo de Nickelodeon. És una carta tipus llanura o planícia, en català. Planícia. Costa una carta de llanura i 3 de mana, criatura millennial, d'acord? I la seva habilitat és una habilitat que es diu mal delegar. Bastant millennial, també. Mal delegar, que no sap delegar. Llavors, aquesta habilitat què fa? Que cada vegada que el coordinador de Pospo de Nickelodeon faci mal de combat a una criatura o jugador, també fa el mateix mal a una criatura del seu controlador o al seu propi controlador. És a dir, tot el que fa t'ho torna a la contra. I la seva descripció de personatge és molt representativa dels millennials en general, que és sobrequalificat, perfeccionista, workaholic i, tot i així, un complet inútil. Molt bé. Fins aquí, lo meu, vinga, va. Vinga, va. Anem bastant bé de temps, ens queden 28 minuts de programa, jo crec que no ens hem d'entretenir, però bé. Relaxadets. Avui parlem d'audiovisual, de la part fosca de l'audiovisual, és a dir, de tot l'audiovisual, però específicament de la postproducció. Personatges pertorbats, aïllats del món real, què t'he de dir a tu, Guillem? Obsessius, incapaços de comunicar-se, la postproducció ens regala les persones més obscures de l'audiovisual i és el departament que injustament té menys llegendes urbanes. Perquè tots són, aquest actor va fer no sé què. No, perdona, la gent xunga de veritat estan tancats a una habitació. Per això avui ens acompanya una persona dedicada al disseny d'animació 3D i al doblatge. Déu-n'hi-do. Un aplaudiment per Ariana Uller, sisplau. Què fou? Què fue? Què tal? Bé. Bona presentació. Bona presentació, i això d'escoltar-me a mi mateixa també amb el... És veritat, l'Ariadna és la veu del Bueno OK i el Vinga Va. Ho has fet tu, això? Clar. Sí. Per què no sé res d'aquest programa, jo? Ho vas fer tu, eh? Moltes gràcies. De res. Et vam pagar alguna cosa? No, les gràcies. Ja ho mirarem, això. Ja ho mirarem. L'Ari, a la seva bio, ens explica que ha fet moltes coses, clar símptoma de què es dedica a l'audiovisual, perquè som capaços d'explicar el nostre règim intestinal com tal d'inflar el currículum. Ben fet que fas. Avui, però, volem parlar de la postproducció i l'Ari ha tocat Pospo per League of Legends, si no m'equivoco, per la Societat de la Neu. Hi ha com 4 o 5 flocs de neu que són teus, que tenen la teva firma allà. Mediterráneo, que també és una producció. Los renglones torcidos de Dios. A efectes pràctics, però la feina ha sigut la mateixa, que és tu rebentant-te les còrnies davant de l'ordinador. Ari, com estàs? Empatitzes amb el Calamardo, és la pregunta? Sí, podríem dir que ara mateix sí. Això va per èpoques, perquè comences una producció, estàs tranquil, després et comencen a pillar i et comencen a demanar coses, i llavors a l'últim mes et vols realment subsidiar. Vols fer un Calamardo, no? Vols subsidiar. Desenvolupa, això és un espai segur. És un espai molt segur. Gràcies, em sento segura. Doncs des de gent que et demana coses constantment, coses impossibles, vas veient com, sobretot aquí a Espanya, es treballa d'una manera una mica com a correcuita tot, res està preparat.
així com a Hollywood segurament tenen concept arts i tenen gent que pensa les coses abans, aquí és tot sobre la marxa i això acaba penalitzant a Pospo. A tu t'arriba, fes-me aquest cotxe explotant. Sí, totalment. I ja està. I no... Normalment està gravat com el cul, ningú ho ha pensat abans, ningú sap res, llavors és com, bueno, fes-m'ho. Allò d'enviar el supervisor o supervisora de VFX, que de fet ets el que és tu, no? Si tu hauries d'anar a un rodatge... No, jo per sort no vaig a rodatge, no m'agrada gens el rodatge. No vas, eh? No, sí. Si puc evitar-ho, ho evito constantment. Si es pot quedar a casa davant Però, d'una però no t'agrada perquè hi ha gent o perquè no t'agrada veure la mentida de les coses que t'arriben a tu després? Perquè són moltes hores d'espera, tota l'estona, i després pel que m'han explicat una miqueta, que és com el que passa també a la Pospo, que és els d'efectes visuals són una mica l'últim mono, ningú ens fa cas. Llavors totes les... En plan, posa'm un croma aquí, doncs els directs de foto és, ara no il·luminarem tot un croma només perquè tu hagis de posar-lo... Només perquè tu després hagis de pintar Londres al darrere, no? Perquè t'haguem de salvar la peli, pràcticament. No pots fer màscara? No pots fer màscara? Jo tiro coses, jo no sé ni el que estic tirant, eh? No pots fer màscara. No pots fer rotoscòpia després? No pots fer rotoscòpia. Jo sóc la persona que encarrega coses impossibles. Estic a l'altra banda de l'espectre. Pregunta que et volia fer. Així com un grafista de Pospo és una persona que es pensa que farà la gran capçalera de programa i acaba posant cairons al TN Comarques, és una dissenyadora 3D una persona que es pensa que pràcticament crearà vida digital i acaba emblanquint les dents de Miguel Ángel Silvestre a una pel·li nefasta d'Àlex de la Iglesia? Totalment. De fet, hi ha una broma interna nostra, o sigui, hi ha dos departaments dins dels efectes visuals, hi ha el 3D i la compo. 3D és el que faig jo i la composició digital seria agafar el 3D i incloure'l dins d'una pel·li o una sèrie, o sigui, dins del que s'ha rodat. De l'escena, sí. Exacte. Tu només fas el ninot. El 3D, exacte. D'acord. I normalment, clar, tu et penses que això es veurà molt, no? Perquè tu treballes com el detall i que es vegi bé, que estigui ben il·luminat, que estigui ben emmarcat. Aquests pèls d'aquí, sobretot. Sí, i després et trobes que no es veu una merda perquè o està fora de pla o està superfosc, o llavors a vegades treballes coses que al final no s'acaba veient res. I és una miqueta, en plan, ho veus, et fa il·lusió, poses el capítol de la sèrie que estàs fent i després, bueno, ho he vist jo perquè sé que existeix, però si no, no ho veuria ningú. Que no podrien haver avisat i m'hagués currat menys aquest braç que surt fora de plano, no? Sí, sí. I hi ha un punt de pique amb compo, de dir, nene, podies haver-m'ho posat a... Arregla'm una miqueta més, sí. Es paguen favors a compo de dir, desplaça'm aquest hipogrifo, desplaça-me'l una mica. Sí, podríem dir que ens fem favors mútuament. Bé. Aquest hipogrifo t'ha quedat molt bé, te'l vaig a posar que llueixi una mica. O a vegades és com, em pots tirar les ombres a part? Perquè és com, sense posar-me tècnica, però en plan, tenim aquesta tassa en 3D, no? I la vols incloure dins del material que s'ha rodat, doncs perquè s'integri bé, necessites la tassa i necessites l'ombra que fa sobre la taula. I a vegades els hi va millor per separat en comptes de junt. Dius, bueno, doncs m'ho demanen separat, vinga, va. Això és que es veurà. Si m'ho demana separat és que es veurà. Llavors, et favors. És veritat que les pel·lis de Marvel els hi envien a la gent de 3D un fotograma verd? Sí. I els hi diuen... Posa'm una ciutat destruïda. El graven. No, és a dir... Agafen l'Arri Alexa i graven un croma. Jo tinc entès que una pel·li de Marvel o de les noves de la Guerra de les Galàxies lloguen un local, pinten una paret de verd i després li passa gent com l'Ari i diuen fes-me un... Aquí ficam una ciutat destruïda. Sí. I ja està. Sí, hi ha diverses raons pel que es fa això. Bàsicament la primera i el que nosaltres ens toca més és que tenen poder de decisió en qualsevol moment. Llavors tens la pel·li acabada, portes 6 mesos treballant en aquesta pel·li i com que no hi ha res a darrere, no hi ha cap fons, ho poden canviar en qualsevol moment, doncs sempre hi ha decisions d'última setmana de ai, això no ho havíem pensat, igual millor canviar-ho. I és com, hòstia. Igual queda bé que el lloc de Londres sigui París. Sí. I poden estar-ho canviant tota l'estona. Tota l'estona. Hòstia, quina putada. Si el supervisor o l'empresa es deixa trepitjar d'alguna manera, doncs tu pots estar fent canvis i al final jo com a artista, doncs a mi el que em demanin fer, però quan portes, jo què sé, versió 15, està tocant ara la posta de sol, el sol allà, no, el sol millor aquí. És com, tio... És com haver-m'ho dit abans, no? Sí. Uf, quina ràbia. No hi ha ningú que ho pensa abans, o sigui, per què estàs fent una pel·li? Segurament no. Des de l'altra banda, no hi ha ningú que ho pensa. Molt volant. No hi ha mai ningú que ho pensa abans perquè
La gent no sap el que esteu fent. Algú es desperta un dia i diu... La gent no sap el que esteu fent. Hi ha una persona, que normalment és una persona més gran que jo, que està veient uns reels de coses i diu, hòstia, que guapo això, vaig a ficar-ho a la següent merda que jo faci. Segur que s'integra. I no saben el que és. Ningú sap res. Ningú sap res mai. Com més amunt estigui, menys coses sap. Llavors, tingueu la seguretat que sempre que us penseu que teniu raó en alguna cosa, teniu raó en alguna cosa. Ningú sap mai res. Això farà que no heu de fer aquesta feina? No. No, l'hauràs de fer igual, sabent que tens la raó, que va molt bé. Potser és pitjor i tot. Sí, totalment. Va molt bé. Anava a dir, és una pregunta una miqueta... Llarga. Acompanya'm. Val. En aquest petit viatge. T'acompanyo. A veure, així com el col·lectiu LGTBIQ+, és un paraigües que abarca moltes coses diferents que entre si moltes vegades no es poden ni veure, és postproducció una realitat similar? Quantes feines diferents hi poden haver en un departament de postproducció? I, última pregunta, qui serien els gais? És a dir, el col·lectiu que cauen malament a tothom perquè clarament es pensen que allò va d'ells només. Igual nosaltres, Igual els de... Els de 3D, els de 3D! Merda! Som els que no, la pospo és tot nosaltres. Igual sí, perquè ens pensem que som també com els més importants, que en algunes pel·lis sí que ho som, perquè, joder, Marvel, per exemple, no existiria si no estigués al Departament d'Efectes Visuals, però al final és com, bueno, pues som un mes de tota la cadena, no? Però ho dius una mica, som un mes de tota la cadena, com sabent que no. Sabent que tu els hi portes allà la cosa... Que una cosa és ajustar volums i una altra és un hipogrifo, no? Clar, home, és que... L'hipogrifo qui el fa? Aquí la Qui diu exportar hipogrifo? Tu ho dius, no ho diu un altre, Clar. Sí. Aviam, departaments de la postpo així en general, diguéssim, o només d'efectes visuals? En general, o sigui, a la reunió de Bob Esponja que hi havia. Has de pensar que tothom que ens està mirant, que són 2 o 3, a l'altra banda, tots són gent com jo que no saben res. Que diuen, postproducció, sí, home, hi ha un nano allà amb un ordinador. Un nano. Un que ho fa tot. Amb un portàtil, així. Doncs tindríem muntatge, color, o sigui, talonatge, tindríem so, tindríem efectes visuals i diria que no m'estic deixant res. Sí, la persona que fica fotogrames de nens destripats, que és només un departament, això. Aquest series tu o el muntador? Aquest possiblement potser més el muntador. Sí, o incerta. Sí, llavors, per tant, són 4 grans branques. Què és la cosa més bèstia que t'ha demanat mai un jefe que clarament no tenia ni puta idea del que t'estava demanant de fer? Bèstia, igual... No sé si m'ha passat alguna cosa, sí que molts dies me'n vaig emprenyar de casa, perquè cada dia t'arriba feedback de client o del director o el que sigui, i dius, hòstia, ara em faran canviar això. Però sí que hi ha coses, sobretot les que no pots controlar, com serien les simulacions, en plan aigua, foc i així, que per molt que tu vulguis controlar la forma, per molt que te la demani un director, al final tot això és incontrolable, perquè són com controles l'aigua, com controles el foc. Per molt que ho estem fent digitalment, al final són fórmules matemàtiques, algoritmes que et donen un resultat que tu tampoc no pots controlar. Sí, perquè m'està interessant. O sigui, tu treballes... Perquè jo sempre penso, no, estàvem parlant molt de l'hipogrifo i no sé què. No, jo sempre penso, no, aquesta puta aigua d'aquí, de fet és xungo. Aquesta cosa, aquesta pedra caient i que llavors s'esquitxa i tal, això com collons es fa? Perquè estàs tu dibuixant la goteta... No, això tu tens, són plugins o programes que només es dediquen a fer simulacions, que és aquest tipus d'efectes que són més centrats en coses més naturals, i dins d'aquests plugins ells tenen fórmules matemàtiques que realment és el comportament natural del món real, o sigui, les físiques i les fórmules matemàtiques. És el que anava a dir, és com que tu treballes amb la física i dius, aquí caurà aquesta aigua i hi ha aquest vent i hi ha aquesta pressió i no sé què, i llavors l'aigua es comporta... M'equivoco? O sigui, és això, no? De fet, la gent que es dedica només a aquests... Perquè això és un departament molt concret de dins dels efectes visuals, la gent que es dedica a això poden tenir 2 vessants. Una vessant més creativa, on ho fan amb sistemes de nodes, doncs parlant més en termes de densitat o números de partícules, i després hi ha gent que es dedica més a la vessant de codi de programació, que sí que són més especialitzats a et controlaré l'aigua amb fórmules matemàtiques, en plan, tocar números. És a dir, és gent que ha de tenir una mica de complexa de Déu, no? Sí. És gent que se senten déus de petits mons que no existeixen, no? Sí, total. Vale. Com per exemple ara que se'ns ha anat tot el watch out. Creepypasta, és veritat. Se'ns ha anat tot el puto watch out amb un... Creepypasta. Ens escolten.
Aquí no hi haurà un fotograma... Allà s'ha quedat una línia vermella per això? Però aquella està sempre. Val. Aquella està sempre. Bueno, ha sigut un plaer. S'ha anat la llum allà dins. No passa res. El Marc ha tirat el plano general, diu, jo ara arreglo que polla mentre estàveu tota la fent. gent de la tècnica és morta, ara. Ha mort tothom. Dit això, nosaltres continuem, Això és un tren que no para. Això és un tren que no para. Ara el programa durarà 5 hores i mitja. A més, ara s'havien acabat les preguntes i havia de venir ja el Clar, ara havia de venir tot el tema de passar fotos i no sé què. Podem tenir grafismes o estàs molt liat? Sí, vale. Ah, que podem tenir-los? És l'última llum que li queda, és per tirar els grafismes. El Marc així al terra, donant-li Ara m'heu d'explicar una cosa a mi, perquè jo he fet unes preguntes i veníeu a explicar-me a vosaltres a mi una moguda, no? Ah, sí. Però si voleu, responc la pregunta de què m'ha demanat un director amb mi que m'ha demanat. Sí, perdona pel descontrol, és que no estem acostumats a que tot se'n vagi a la merda. No passa res. No passa res, perdona pel descontrol. Contesta't la pregunta. Sí, doncs això que us estava dient de les simulacions i tot això, el que m'han demanat, vam fer una pel·lícula, no diré el nom, però està allà, si voleu veure en una plataforma anomenada Netflix. Ah, vale. Per Netflix, Per Netflix hi ha una pel·lícula que vam fer on hi ha una escena on s'inunda una piscina plena de caca. Llavors, el director es va posar molt piqui demanant-nos la forma en com havia d'inundar-se aquesta piscina i, per tant, havia d'entrar la caca dins la piscina. I al final, tu vas al teu dia a dia, entres a l'oficina i t'asseus i estàs fent caca entrant en una piscina. I a sobre regodeándote, no? Sí, clar. Sí, com no, aquesta caca que no sigui... Aquest remolí de caca que no sigui... I no creus que era millor... No vull menys tenir la teva feina. Gravar-ho? No creus que era millor ficar un puto actor a dins d'una piscina amb caca i tirar-li caca per sobre? Podria ser. Molta caca has de fer, també. Efectes pràctics. Làtex. S'ha perdut el làtex. S'ha perdut el làtex. La gent ja utilitza làtex. Efectes especials, de fet. Tu series partidària de fer servir els efectes 3D, però mantenir algunes cosetes lo jugosito del làtex? I tant. Perquè a mi m'agrada molt el làtex, tio. A favor del làtex. Sé que no estem parlant de mi. Sé que no estem parlant avui. Està bé. Però a mi el rotllo a Cronenberg de cares com gorgoteando. El rotllo d'Alien. A mi és una cosa que, bueno, em desperta coses. A partir d'aquí, si us plau, abordem la cosa que m'heu portat o que porteu al programa. No vull que vagi tot de mi, insisteixo. Abordem la secció d'efecte Mandela. Vols explicar tu el que és l'efecte Mandela? Sí, expliquem-ho. L'efecte... L'efecte Mandela. Segon programa que portem un convidat a fer-nos contingut. Això m'agrada molt. Està bé, és còmode. Estem sentant càtedra aquí. Doncs l'efecte Mandela, aviam, és que hi ha gent com molt purista que diu que no existeix, o sigui, que és una conspiració del govern, no, de l'efecte Mandela. I és com, us esteu flipant bastant. En sentit de que no va estar 27 anys a la presó, era blanc... Es diu efecte Mandela perquè molta gent es pensa que Mandela està mort perquè en algun moment van veure per les notícies que Mandela està mort i no està mort. O sigui, quan va morir de veritat i es va anunciar que es va morir, crec que el 2013 o així, la gent es pensava que ja havia mort als anys 80. Era com, no, o sigui... Per un moment pensava que encara estava viu, jo. No, vale. Estem situant-nos en un plan en el que estava viu, però la gent es pensava que havia mort. Llavors és recordar coses que en veritat no són així, o que penses que les has viscut, o penses que... La gent recordava haver inclús vist, o sigui, la notícia... L'enterro de Mandela, no? Sí, haver vist l'enterro i tot. I llavors per això es diu efecte Mandela, són coses en les que tu estàs molt segur en el teu cap que una cosa és d'una forma i et diuen no, que és d'aquest altre. I dius, com pot ser això? Llavors hem portat uns quants exemples, bueno, els ha portat l'Ari, uns quants exemples. Lligats una miqueta amb el món de dibuixos animats, doncs anem a pensar com recordem alguns dels dibuixos animats més. I això com ho voleu fer? Voleu veure la foto o voleu parlar primer de com recordem alguna cosa i llavors ho veiem? Sí, jo igual, perquè si no, depenent de com ho formulem la pregunta, estem desvetllant ja la resposta. Vale. Jo crec que són bastant de que costa inclús veient-los. Vale, doncs... Va, doncs tirem-los. Primer, efecte Mandela. Vinga. Efecte Pikachu. Efecte Pikachu. M'he posat aquí un xiste, perquè sóc còmic. Pablo Pikachu. Molt bé. Segur que no l'ha fet mai ningú. Què passa? Que hem de... Com té la cua el Pikachu? Porres, Clar, et diria una cosa, jo et diria una cosa. Quina? És a dir, el que et diria així ràpid sense pensar... És la cua negra? És la cua negra, però ara ja sabem del que estem parlant. Exacte. Et dic, té la cua com el de la dreta. Resposta correcta és la cua com el de la dreta. La cua negra és una invenció. Jo he portat un material també que és, a veure si em pot posar Marc la següent foto, que és l'evolució, o sigui, les etapes evolutives de Pikachu. Llavors hi ha el Pichu,
que és un Pokémon que jo crec que és bastant irrellevant perquè ningú se'n recorda gaire del Pichu. Perquè va sortir molt després, Bueno, no, just la generació següent van fer algunes preevolucions, llavors una d'elles era el Pichu, però crec que més enllà que és mono i tal no és un Pokémon amb gaire rellevància, però mira't si és rellevant que la cua negra del Pichu ens ha quedat clavats pensant que... Jo crec que potser ve d'aquí, ha sigut la meva teoria I a més deu passar també conspirativa. el tema de que a Barcelona tenim molt vistos els taxis. Pensava que anaves a dir que a Barcelona tenim molt vist el Pichu, que també podria ser. No, aquest és el Pichi. No, el Pichu és l'Espichu, sabem el que és? Espichu? L'Espit. L'Espit, perdona. No. Bueno, això. Us falta calle, nois. Perdona, tio, em sap greu. Jo parlant de taxis. També és veritat que puc agafar taxis perquè no em drogo, Guillem. També és veritat. Per favor, més, m'interessa. Següent efecte Mandela. Endavant? Aquest no he volgut mirar el que és. O sigui, jo he dit, vale, no sé què passa aquí. El senyor del Monopoly, el logo del Monopoly, si el senyor porta un monocle o no. Et diré que aquest no dubto tant en dir que no el porta. Vale, doncs jo l'he vist i he pensat, dic, clar que porta, qui es pensa que no? Jo que he jurat tota la vida que el porta, doncs no el porta. No el porta? Jo hagués dit que el porta. No el porta. Senyor del Monopoly, el primer gran tenidor de les nostres vides. I ens pensàvem que era algú bo, tots volíem ser ell, i no. He portat també material extra, que és el que li hauria de passar al senyor Monopoly. Apa! Aquí ens posem... No fes pistonada, ens posem polítics aquí. M'agrada molt, sobretot, la pancarta del darrere. Què posa? What would Jesus do? Això és una foto del moviment Occupy, no sé com es pronuncia en anglès, que és com un 15M dels Yankees, i algú va portar una pancarta de What would Jesus do? Doncs ocupar, segurament. Lo qual m'agrada bastant també com a xantatge, en plan, no, anem al target, que és la gent de dretes. Clar. Què faria? Jesús estaria enriquint-se com estàs fent tu amb 50.000 pisos? Jo a la gent de dretes els hi recordo sempre el capítol del Nou Testament de Jesús fent fora els mercaders del temple. Exacte. És a dir, Jesús és un tio que entra amb els seus 12 panes al temple de Jerusalem i veu que tenen allà uns pop-up markets muntats i Jesús diu not in my watch, fill de puta, i els hi rebenta la paradeta. Tenim molt a aprendre de Jesús. What would Jesus do? Què més tenim? Següent efecte Mandela. Aquest tampoc sabia exactament quin era. Però si és el mateix dibuix? No, en aquest cas no és el dibuix, sinó que és tunes de dibuixos o és tunes de melodies. Looney Tunes. Looney Tunes, no? Looney Tunes o Looney Tunes? Tunes és la correcta? És Tunes la correcta. Sí, tio. Doncs hi ha molta gent que no, que es pensa que és tunes de dibuixos. Clar, i jo crec que aquí potser ens passa menys perquè jo és veritat que potser hagués dit Looney Tunes, però ara que has dit el Tunes m'ha vingut com... Looney Tunes, els Looney Tunes. Clar, tot això, una abraçada a tota la gent que ens esteu sentint per Spotify. Aquest és el segment de programa que heu de mirar a través de YouTube, vale? Ojo, perquè a Spotify ho pengem en vídeo, això val a dir-ho. Pengem en vídeo a Spotify? Però que estem jugant? Aquí estem jugant? Aquí està. I a YouTube què penges amb àudio només? Que estem jugant aquí. El podcast a Spotify. Joder, tio. No, perquè a YouTube, a no ser que siguis l'única persona que paga Premium, no pots posar pausa. Llavors potser si estàs al cotxe o alguna cosa, poses a Spotify. Però llavors dius, ara ve l'Ari aquí a portar-nos efecte Mandela. Desbloquejo el mòbil, miro el mòbil i tinc un accident. I ja està. Vale. Que és el que ens interessa. És el que ens interessa. D'acord. Següent efecte Mandela. Següent efecte Mandela. Wall-E. Buscant a Wall-E. Buscant a Wall-E. Què porta el Wall-E? No porta res? Porta un bastó o porta un paraigües també ratllat? Un bastó. Vale, jo aquí diria paraigües clarament no. Un bastó. I bastó no hagués dit que em portava, però compro que porta bastó. Va. Porta bastó, sí? Correcte. Molt bé. A tu no te la cola en Mandela, No. Un tio ben observador, Mandela no me la dan con queso, Jo, a col·lació dic les paraules difícils molt fort. Soc molt llest. A col·lació del Wall-E he portat un altre material extra que em fa molta gràcia, que és, li demanes al ChatGPT make Where's Waldo picture, et posa una foto on surt el Wall-E gegant al mig, però és que a sobre et dona la imatge i et diu aquí tens el teu ¿Dónde está Wall-E style picture. Have fun trying to spot the character. Bona sort, passa-t'ho bé trobant el... No es veu, que les intel·ligències artificials encara estan en etapa Coquimoni a dir, mira-la... Sí, exacte. Bona sort trobant-lo, mira que bé ho he fet, és com, bueno... Vosaltres éreu de Wall-E? Jo tenia un llibre, diversos llibres, que era ¿Dónde están los chunguis? Què?
Los chunguis eren com uns bitxos. Diu el Marc per aquí, jo també! Ole, Marc! Vale. Jo no sé estan què eren los els chunguis? chunguis. Eren com uns bitxos, com uns alienígenes de colors, així tot calvos, amb les orelles punxegudes, que eren com trapelles, com dolents. Són uns... I els situaven com a diversos planetes i coses. ¿Dónde Vale. están los chunguis? I el meu avi matern, que era editor, em va regalar una vegada un llibre de l'Expo 92 que es deia ¿Dónde está el Guerra? I havies de buscar el Guerra, del PSOE. A l'Alfonso Guerra. Alfonso Guerra l'havies de buscar pels llocs. El de que no se pueden hacer chistes con Clar, enanos. correcte. Ah, molt bé, hòstia, veia risa. Anava a dir, els aliens aquests que dius dels xunguis, per casualitat no seran també uns aliens que venien a les botigues de xutxes que tenien com un paracaigudes de plàstic? No. Això, sabem aquesta joguina? Sabem de què estem parlant? Sí, que el tiraves, no? Sí, era un alien molt petit de colors A mi no em sona. i el tiraves amb No me un consta, paracaigudes no me de consta. bossa de plàstic i el No tiraves. me consta bossa de plàstic. Hòstia, pues... Que no eren els tazos, era... Sí, era com època tazos i hi havia això dels aliens aquests. com es deia? Pues Bueno. potser eren els xunguis aquests i no... D'on eren els xunguis aquests? No Del- sé. de- Del o sigui, no era una del cosa- planeta seu. No era no domino el lore. No era de TV3, no era del Super 3, No, això. no. Vale, fantàstic. Escolta'm, més coses. Següent creepypasta. Queden un parell, crec, o tres, no recordo ara. A veure... Ai, següent creepypasta, no, següent. Efecte Mandela. El Mickey. Mickey Mouse. Què li passa? Jo aquí diria... Peto, no? Peto no. Cua sí. Tenim Tenim un Mickey Mouse. Tenim un Mickey Mouse Amb pantalons. amb pantaló i cua, un Mickey Mouse amb peto i cua, un Mickey Mouse amb pantaló Sense cua. I sense cua. Jo diria que Mickey Mouse és pantaló sense cua. Jo hagués dit amb cua, però és que ara que ho dius és veritat que... Jo dic amb cua, va, perquè hi hagi joc aquí. Vale. Ari? El correcte és... clar, ho has portat tu. Sí. Pensava que estava jugant, també. Tu què He dissociat i clar, m'ha portat ella. Clar, hòstia. El correcte és amb pantaló i amb cua. No, Vamos. en sèrio té El de cua? l'esquerra. Sí, té cua. Merda, no se m'havia aixecat. Aquí. Pues no l'ha ensenyat tu mucho, eh? Perquè que la saca per ensenyar-la és un parguela. No, molt bé. Ens Teniu més o no? Era Ens quedava un mes, sí. Ens quedava un mes. Ens quedava un mes. Aquí perquè hagi vist Scooby-Doo. El Shaggy. Si no té Scooby. 9 en el coll... No soc de o Però un Scooby-Doo, moment, és que jo. es fixen si té 9 en el coll o no té 9. Jo diria que no. És com una cosa molt específica com per la gent recordar i per preguntar si té efecte Mandela o no. Clar. O sigui, el La Shaggy nou té- del La Shaggy. nou del Sí, Shaggy. de la gola. No soc- Jo diria que no, per, No domino per Scooby-Doo. lògica cartoon. Doncs correcte, no en té. No en No té. en té. Per alguna raó la gent el recorda amb la nou Hòstia, vaya molt risa. marcada. Per la paròdia porno, suposo. Jo és que no, jo és que no gastava gaire Scooby-Doo. No gastava Jo res. De tampoc, fet, em feia jo una mica de tampoc. ràbia a mi Scooby-Doo i tot. No sé Era per què. com... Sí, no Segur que estava bé, feia ràbia però- Scooby-Doo. Sí, com, no sé... No l'havia pillat gaire. No és com sé que d'on era, el a mi em feien. passava amb el canal, hi havia un canal de tele per satèl·lit que era Hanna-Barbera, Sí. dibuixos antics, i hi havia dibuixos antics que jo li podia seguir més o menys la narrativa, perquè tenien una narrativa com així, els autos, Més àgil, no? Autos locos, vale, Ah, va. cap a dins. Quina més? Com es deia el gos aquell dels autos locos? El Pierno de Patán, Lluna? Pierno de Lluna i su perro Patán. Patán. Autos locos sí, però per exemple, els Picapedra potser també, Tom i Jerry, Sí. evidentment, és Sí. universal. Jo aquests els havia vist per una mica perquè me'ls posaven. Tampoc és que fos molt fan dels Picapiedra. Scooby-Doo, jo crec que devia passar més Scooby-Doo el que els hi deu passar a la canalla ara veient Bola de Drac Sí. o De quin any és veient Scooby-Doo? Georgie, que és com, per favor, que Accelereu. passin coses i que passin coses que m'importin. Talladets. Hòstia, és que és del Sí. 69, aquesta sèrie. Pensava que era molt més Scooby-Doo? nova, tio. Sí. Clar, tio, és Vaya que... risa. Però segueixen molt bé. fent, segueixen fent pel·lis i Hòstia. sèrie. Sí. Tu, i quines més coses tenen efecte Mandela? Amb què més podem tenir Mira, efecte Mandela? el Kit Kat, si té guió... Sí, o sigui, Ostres, és Kit Kat. Kit-Kat. Sí, també no? és- Jo diria Mandela. que no. Sí que té guió, no? No, Jo- no en no? té. Mira. No en té. És No- fort. Estic buscant més efectes de I Mandela. no hi ha, però no hi ha aquests- algun efecte Mandela que no sigui visual? Efecte Mandela cosa que auditiu. hauria Com seria un efecte Mandela que no fos? Per exemple, Espera, jo tinc una cosa. Un dia, no sé en polles vaig veure això de l'efecte Mandela, i una cosa que explicaven és que hi havia una cosa que no es considera efecte Mandela, però va produir un efecte semblant, que és que, ho estic dient de memòria, ho explicaré segurament bastant amb poc rigor, però ho intentaré. Era com crec que era una rua de carnaval o algo així a Nova York, que hi havia com algo, igual no era una rua, però hi havia com
com carrosses pel carrer. I llavors una es va com caure... És un somni teu? No, crec que existeix, Bueno, potser és un somni meu, però crec que no. Llavors cau una d'aquestes carrosses i l'estaven retransmetent per la tele i llavors això el que va passar és que, a la tele el que van fer és com per evitar mostrar aquest espectacle doncs van posar com imatges de la cavalcada o del que sigui de l'any anterior. M'estic explicant? Sí. Sí, però no sé què... Cavalcada de Reis de Barcelona, es cau el riu blanc. No sé en què et suscita efecte Mandela. Que llavors el que va passar és que a Nova York, crec que era a Nova York on va passar això, hi havia com la penya que va anar presencialment a veure l'esdeveniment recordava aquella rua aquell i no any, van poder recuperar mai. Com que va passar allò i la penya que ho va veure per la tele ho recordava com que no havia passat res i llavors es va crear com aquesta dissociació que no és un efecte Mandela a l'uso perquè... No, és censura. Sí, exacte, és censura. És censura televisiva. És censura televisiva. Sí. I ja està. Abans d'acabar, que has fet referència a Nirvana, parlant del subsidi de Calamardo, jo deixo aquí una història que no explicaré, però que si algú té curiositat per aquest tipus de coses com lo de Nirvana, pues que ho busqui, que hi havia un grup de música de black metal noruec que aquesta penya estaven molt boja, que es diu Mayhem, i tenen un documental bastant turbio, i ja està, si algú té curiositat que s'ho miri i ja està. Bueno, si algú té curiositat també, l'Ari Oller té un canal de YouTube, de TikTok, de YouTube, de no sé què. Ari, si vols dir-li a la gent que et segueixi, fes una mica de promo. Fem promo de contingut que no faig i que no surto, però no passa res. Doncs si em voleu seguir, l'Arió a TikTok i Arió a totes les altres xarxes, a Instagram, si poseu Ario a YouTube, us sortirà al seu canal i us sortiran vídeos de nazis, suposo, també. A TikTok és forta, jo he mirat 83.000 followeracos i 1,5 milions de likes. I això a dia d'avui són diners. I fent contingut reciclat de YouTube, que això és el pitjor, que la tia no fa TikToks. Va fer un vídeo un dia, el talla, el penja i vinga. Bona nit. I a viure del cuento. A més, els vídeos duran mitja hora, o sigui que tinc talls. Que està forrada vivint del cuento dels TikToks. El Lambo i tot. De fet, no sé ni com es monetitza TikTok. Imagina't, la pasta que estàs perdent. Pues ja està, fins aquí el programa d'avui sobre l'efecte... No, sobre l'efecte Mandela, tio. Estic tenint un efecte Mandela sobre el capítol d'avui. No, el que em passa és que soc un morat. Això li va passar a la meva besavi i era Alzheimer, al final no. Fins aquí el capítol d'avui, el primer d'episodis perduts del Bob Esponja. En farem més episodis perduts. Volíem fer un recopilatori avui, però quan va saludar els videojocs vam dir anem a prendre'ns un calma, anem a fer un, ja en farem més episodis perduts. Un episodi perdut, a poc a poc. Gràcies, Marc, per estar aquí, gràcies, Guillem, també per estar aquí, suposo. Hem passat de la Clara olímpicament tot el programa. És veritat! Anem a dir-li, Clara, surt a saludar, sisplau. Hola, Clara. Em sap greu el que ha passat. Està plorant. Espero que el xat hagi anat bé, espero que hagi sigut una vetllada inolvidable. Gràcies, Ari, també. Gràcies. Moltes gràcies per venir. Gràcies a tota la gent que ens estarà veient o escoltant ara en directe o en un futur. Gràcies a Cruïlla i a BCN Hub, que els tenim aquí a la pantalla. Gràcies a tothom que fa això possible. Com més llunyà sigui el futur amb el que els estan escoltant, millor. Gràcies a qui ha descobert un microchip perdut d'un lloc i ha trobat aquest programa i es pensa que així era el món a l'any i tot era així. Tots érem 3 persones al món. I fem podcast, que és una mica el que passa. Sí. Bueno, en fi, gràcies a tothom i fins la setmana que ve. Tecno!